Hola, bones a tothom, benvinguts a casa meva. Que estrany, normalment és benvinguts a la Seu d'Urgell o benvinguts a qualsevol altre punt de la comarca i avui em sento una mica estranya d'entendre benvinguts a casa meva. Doncs sí, no és el meu hàbitat natural, molts de vosaltres ho sabeu. Jo acostumo a estar al carrer o als edificis i als museus o qualsevol altre punt del territori per explicar-ho tant als turistes com als que sou d'aquí, com als autòctons. I el meu nom, per qui no ho sàpigui, és Pilar Alaez, faig visites guiades a la Seu d'Urgell i a la comarca i la veritat és que quan el desconfinem la història, quan vam començar a parlar de tot això, va ser com una idea d'estar en contacte amb totes les persones que normalment tenim costum, no? de tenir tracte i de més, i ens costava una miqueta tindre aquesta distància i vam dir per què no, i no sé si serà bona idea o no, no sé si serà un abans i un després, però aquí estem i a mi el que em toca avui justament és fer una petita xerrada sobre la catedral. La catedral, aquí la teniu, catedral de Santa Maria d'Urgell, aquest edifici, no? Que domina la ciutat d'Urgell, que la fa única, que la fa especial i que els que som d'aquí la tenim com un reclam molt important, al marge de la serrada del Cadí, que això és indiscutible, però la catedral també la tenim com un element molt important. El que succeeix amb aquesta catedral segurament in situ és molt més potent, molt més rebuscat, però intentaré donar-vos una visió una mica a distància, no? Per això el títol de la catedral a distància, no podem fer-ho d'una altra manera avui. Doncs la catedral de Santa Maria d'Urgell és la catedral que domina tota la diòcesi d'Urgell, és el seu nucli, és la seva seu, i és la quarta catedral edificada sobre el mateix punt. De la primera catedral que tenim datació és del segle VI, hi ha un bisbe, que és el bisbe Sant Just, que existeix i que signa un concili que es celebra a Toledo al 531, per tant al segle VI el bisbat d'Urgell ja està plenament format i té la seva catedral. La segona catedral és del segle IX, la tercera és del segle XI, edificada o promocionada pel bisbe Sant Armengol, i la quarta catedral que veiem avui en dia és la del bisbe Sonot, i és una catedral única i exclusivament romànica. És l'única catedral íntegrament romànica de Catalunya. Aquest títol tan meravellós ens sona magnífic, tant a finals del segle XX com a principis del que estem, no? Del segle XXI, tot i que Déu-n'hi-do lo dels principis que estic dient. I el que passa en aquell moment és que al segle XII justament es paren les obres de la catedral per un atac que rebem del comtat de Foix, un atac brutal que fa que es parin les obres, que es deixi de fer la promoció d'aquesta catedral i que es quedi inacabada, i única i exclusivament romànica, perquè a partir d'aquell moment mai més el comtat o el bisbat d'Urgell té la possibilitat de tirar endavant un projecte tan ambiciós com una catedral nova, no? Amb el gòtic que arriba posteriorment o qualsevol altre dels elements que nosaltres coneixem. Coneixereu milers de catedrals romàniques, milers poder no, però moltíssimes catedrals gòtiques per tot arreu, però de romàniques no en queden gaires, perquè normalment aquesta assistència, no? De continuar preservant els arts de cada moment, doncs és el que li dona vinculació. Per això els habitants del segle XV i del segle XVI no devien estar gaire contents de tindre una catedral única i exclusivament romànica, que és del que nosaltres ens sentim orgullosos. És un element especial, la catedral està feta amb granit, una pedra dificilíssima de treballar, amb un pes i amb unes condicions molt complicades. Estem esperant cosetes, per tant us deixo com un spoiler, perquè estem investigant realment la pedra de la catedral d'on ve, si surt tota d'una pedrera que hi ha riu Segre amunt o no. Per tant, això, mica en mica, anirem tancant el tema i demanant permís als que estan investigant tot això i saber el volum volumètric i de més, i què va significar fer aquesta catedral al segle XII. Per tant, aquesta investigació crec que pot ser molt, molt interessant. La catedral, torno a repetir, és del segle XII, però la que nosaltres veiem és la del segle XX. És una catedral transformada amb un projecte molt ambiciós que porta a terme primer Puig i Cadafalch amb una intenció molt clara de reformar, restaurar i preservar el romànic que descobreix al Pirineu, i la catedral es veu inclosa dintre de tot aquest projecte, i el que fa és netejar, fer una neteja brutal d'aquest edifici que en aquell moment, de fet, ell quan arriba aquí diu que es troba en un casalot, no es troba en una catedral. Per tant, veieu quines condicions hi ha tan diferents del que nosaltres veiem avui en dia. Us ensenyaré ara 3 fotografies perquè veieu una miqueta el què. Intentaré relativitzar-les amb fotografies que tinc al llibre i així podeu fer una miqueta de tot. I, per exemple, aquesta foto que teniu... Aquesta fotografia està feta des del Parc del Cadí. Si us fixeu, hi ha elements de la catedral que actualment no existeixen, i, per exemple, aquesta part d'aquí, que és tota la part superior
de l'edifici, es va netejar, es va treure tota aquesta part. Aquesta torre que té un element també superior també es va treure i també es va treure aquesta part d'aquí per a fer-ho molt més aeri i aquesta part de lluerna tampoc existeix. Per tant, aquí teniu una sèrie d'elements que diferencien, perquè veieu l'estètica actual, és aquesta d'aquí, és gairebé semblant, sí que es reconeix perfectament, però realment no és la mateixa catedral i com podeu veure tota la neteja que es va fer. Una altra de les fotografies que sempre ens deixa més frapats, els de la Seu, no? Els de la Seu d'Urgell, és aquesta d'aquí. Aquesta seria una visió des d'un dels balcons del carrer Santa Maria actual que donen a la façana de la catedral. Si us fixeu, la catedral té un punt de neteja una mica estrany. Aquí teniu la torre, no? Aquesta torre que ens fa peculiars, tota una part superior amb punts de guardes i una reixa que actualment tampoc hi és a la nostra catedral. Ara us buscaré una miqueta també aquesta façana i així podreu veure-la millor. I el que volia significar més que res amb aquesta idea és que els edificis són edificis vius, són edificis canviants, tenen unes ambientacions totalment diferents. Mireu les torres, mireu els canvis, quina netedat. La torre va arribar a estar revocada amb calç, pintada amb un rellotge, amb un teulat a 4 aigües, per tant res del que reconeixem avui en dia. De fet, la repiquen i troben la base d'aquesta torre Urgellí, que moltes vegades li donem el nom nosaltres, la descobreixen, però de fet amb el projecte de Puig de Cadafalca aquesta torre anava a terra. Tot el que havia estudiat ell sobre catedrals i esglésies similars a la nostra no tenien aquesta torre, per tant ell entenia que aquesta torre havia d'anar a terra i és un dels elements més canviants que hem tingut amb aquest edifici. Una altra de les fotografies que us volia ensenyar, que és la fotografia des de la plaça dels Oms, seria aquesta d'aquí. Veieu? Aquesta fotografia també trenca tots els motllos de com veiem nosaltres la catedral avui en dia, com no. Hi ha un edifici on actualment hi ha la placeta on moltes vegades juguen els nostres nens o l'accés a la façana nord de la catedral. Aquesta església és una església, és l'església del Santíssim del segle XVIII, una església que es va enderrocar per donar aquesta llibertat i aquesta part aèria a la nostra catedral, per tant, coses molt canviants. I l'altra part és la part de l'interior. Ara ja parlaré una miqueta de l'interior. Mireu, aquesta alçada de la nostra catedral és increïble. Estem parlant de 23 metres d'alçada a la nau central. És totalment fora de normes del que seria el romànic d'aquell moment. També és cert que és segle XII i un segle XII tardà. Al segle XII, en aquell moment, a França i Alemanya estan començant amb el gòtic. Per tant, alguna cosa va arribant de com es fan els edificis nous i quin tipus de verticalitat estan tenint. Cobreix amb una volta de canó a l'ús, com seria el cas del romànic, i en el cas de les naus laterals estan cobertes per unes voltes d'aresta, en aquest cas. Tot el pes de l'edifici està aguantat per 4 pilars a banda i banda, que tenen forma de creu grega, i que després van donant també tota una part de columnes decorant tots els angles. Hi ha unes boletes que estan per tot arreu. La catedral està plena de boletes. És un dels elements que la fa més especials, i aquestes boletes els historiadors tenen una idea, que és que serien panets de pa. El moment més important de la litúrgia és la comunió. Per tant, Crist entrega el pa als seus deixebles, que és el mateix que dintre de la litúrgia fa el sacerdot, i seria aquesta similitud. Aquesta nau central que tothom tenim tan clara quan assistem a la litúrgia ens portaria a l'altar major, al presbiteri, amb un absis semicircular perfecte, amb aquesta idea de columnes adossades, d'arcs cecs i de mènsules, que són uns petits dibuixos que tenen els arcs a la part baixa, unes petites escultures. Doncs això és el que donaria aquesta idea estructural. Els vitralls que veieu a la catedral són posteriors, no tenen res a veure amb el romànic, i tot aquest altar estava cobert de diferents maneres, i les transformacions que ha patit la catedral a l'exterior també les pateix a l'interior. Per tant, la catedral va tindre, i hi ha fotografies que ho demostren, el que passa que jo avui no les tinc i no us les puc donar. Hi ha fotografies on surten elements del gòtic, on surten elements del barroc, amb una decoració magnífica que es podia preservar a qualsevol altra catedral de les que nosaltres coneixem, i que mica en mica amb el projecte de restauració del romànic va fer que anessin enrere i que netegessin i que ens deixessin la catedral actual molt més vertical, molt més neta, molt més sòbria, que és un dels grans mites del romànic. Per acabar amb aquest edifici, només dir-vos, el romànic ens van ensenyar que era un art pobre, sobri, auster, sense decoració. Ens sap molt greu, però és que el romànic va ser molt més. El romànic sí van ser edificis d'estructures pesants,
perquè la seva manera de construir era la que era i no podien obrir grans finestres i grans portes perquè si no se'ls ensorrava tot. Però el romànic estava cobert amb calç. La pedra vista no és real, és un invent del segle XX, és una idea magnífica, però és un invent del segle XX, és una moda que ens han portat a terme. I l'altra part és que a l'edifici, a l'interior dels edificis romànics, hi havia pintures murals que explicaven als seus fidels que era bo, que era dolent, com arribar al cel etern o com acabar a l'infern. I amb una idea magnífica educacional que poder servir el que estan fent els nostres nens, no? Que estan amb una idea molt virtual aquests dies, visualitzant què fan i què no fan a casa seva. La idea de les pintures jo crec que seria un tema molt més enllà. Espero que hàgiu estat a gust, que us hagi significat que quan puguem sortir al carrer anem a veure la catedral, anem a gaudir d'aquest edifici i durant una bona estona de la xerrada heu estat veient aquesta cara somrient, no? Que us està observant. Aquesta ens acompanya a casa nostra sempre perquè és una torre de la catedral però feta amb Lego. Per tant, el segle XXI també està aquí. Gràcies per escoltar-me, espero que estigueu tots bé i ens veiem a la propera píndola. Gràcies, fins ara!